Doncs mira, per la manera de ser senzilla que he sigut jo, de fer les coses ben fetes. Ben fetes, ser honrat com em va ensenyar el meu pare i res més, i constant en el treball. I constant en el treball. Molta constància al treball i estimar la terra. Estimar la terra i estimar el país.